El retail enamora en el seu sentit més ampli. Entrar en una botiga és viure una experiència única. Per l'espai, per les persones i pel producte. Amb unes ulleres que imaginen un món millor. Amb unes sabates que trepitgen fort com aquella inoblidable cançó de l'Axambusto. Amb un món de teixits i de textures que ens fan sentir com a casa. Amb una bona ampolla de vi, perquè, com deien els nostres avis, s'ha de veure sempre el got mig ple. El comerç enamora a foc lent. Amb un perfum que ja olora a Nadal. Amb un supermercat que dona vida a un barri. Amb un rellotge que atura i recorda el pas del temps. Sí, el comerç enamora i és l'ànima de ciutats i de pobles. Aquesta és i serà la nostra gran emoció diferencial.